Hola, benvingut a aquesta meditació guiada per refrescar-te. Troba un lloc tranquil on et puguis concentrar durant els següents minuts. Pots prendre la posició que més t'agradi. Assegut en una cadira, assegut a terra o sobre un coixí amb les cames creuades o estirat sobre la teva esquena al llit, damunt una catifa o una estoreta de ioga. Tris el que et tris, assegura't que la postura és prou còmoda per a relaxar-te completament, sense fer cap esforç. Pren-te un moment per a observar com et sents i fer els ajustos que siguin necessaris. Si cal, pausa l'àudio fins que estiguis preparat. Un cop has trobat la teva postura ideal, porta la teva atenció cap a la teva respiració. Fixa't com l'aire que respires s'expandeix dins teu. Fomenta aquesta expansió fent respiracions profundes i llargues, fins a trobar el ritme i profunditat de respiració que se senti correcte per tu en aquest moment. A mesura que la respiració entra a cada racó del teu cos, la tensió acumulada comença a disminuir. Relaxa l'àrea del ventre, les cuixes, els genolls, els turmells i els peus. Si vols, pots tancar els ulls suaument. Continua respirant al teu ritme. Relaxa les espatlles i els braços. Afluixa la tensió del coll i les cervicals. Suavitza els ulls, el front i les celles. Relaxa la mandíbula i allibera la llengua també. Deixa que tot el cos se senti pesant, fresc i massís com el sòl del bosc, fresc i reposat com l'espai sota una pedra pesada. Continua percebent la teva respiració, com entra i surt sense esforç. Fixa't com el cos s'omple i s'expandeix quan inhales i es buida i es contrau quan exhales. Segueix observant la teva respiració. Sent com l'aire fresc entra per les fosses nasals i flueix pel nas fins al centre de les celles. Cada inhalació aporta una ràfega d'aire fresc. Potser amb això n'hi ha prou per sentir aquesta frescor. O si vols, pots visualitzar una lluentor fresca o una suau boira blava que t'envolta i flueix cap al teu cos i que amb cada inhalació arriba a través del nas fins al centre de les celles. Deixa que aquesta sensació de frescor s'estengui per la cara, s'estengui per l'espai al voltant dels teus ulls, a l'espai darrere del front. Continua sentint aquesta inhalació fresca, com arriba
més enllà de la gola i de les clavícules fins als pulmons i fins a omplir el teu ventre. Exhala profundament, deixant anar qualsevol bri de tensió que encara poguessis sentir. Relaxant el cos una vegada més, com una pedra que s'enfonsa al sol fresc del bosc i senzillament es deixa caure, sabent que el terra la sosté. Deixa passar de llarg els pensaments que et venen, com qui veu passar els núvols o les ones des del fons del mar. Concentra't en el moviment fresc de la teva respiració i com el cos es relaxa en contacte amb el sòl del bosc. L'aire fresc i humit entra per les fosses nasals i recorre tot el camí per la columna avall vers la teva pelvis. Una nova respiració et refresca les espatlles i els braços fins a arribar als colzes. Segueix respirant aquest aire, enviant l'aire fresc cap als canells i els palmells de les mans, fins a arribar finalment a la punta dels dits. Ara utilitzarem una mica la nostra fantasia. Torna a imaginar-te aquesta boira blava, fresca, que et rodeja i percep com amb la propera respiració l'aire fresc és absorbit per les puntes dels teus dits i puja pels canells i els braços fins a arribar a les espatlles, refrescant fins a la columna i el tors. Relaxa el cos una mica més i amb la propera inhalació sent com l'aire fresc puja pel nas fins al centre de les celles i s'estén refrescant el teu front, la part posterior dels teus ulls i les teves galtes i surt relaxant la teva mandíbula i els llavis encara més, deixant un alè fresc de comiat. Deixa passar els pensaments i utilitza la respiració com una àncora que manté lligada la teva atenció en el present moment. Per uns minuts només existeix l'aquí i l'ara. Inhala profundament, enviant aquest aire gèlid cap a la pelvis, fins a arribar a les cames, els genolls i els turmells, fins a assolir finalment els dits dels peus. Torna a imaginar-te aquesta boira blava ben freda
que t'envolta i com, amb la pròxima inhalació, la boira entra pels dits dels teus peus i puja pels turmells, les cames, els genolls i les cuixes. I quan exhales, la frescor baixa novament fins a sortir per la punta dels dits dels teus peus. Així com un arbre que absorbeix l'aigua fresca del sol del bosc, pujant-la per la columna del seu tronc i que, com un riu, distribueix l'aire fresc cap a totes les parts del seu cos. Ara fes el mateix amb els dits de les mans i dels peus. Amb la propera inhalació, nota com aquesta fredor que t'envolta entra en el teu cos i puja per totes les seves parts, omplint les cames, el tronc, els braços, el coll, la cara i el cap fins a la punta de la coroneta. I amb l'exhalació torna a fer el recorregut invers com un remolí d'aire fresc que et revifa amb força. Fes una respiració més amb tot el cos. Sent com l'aire fresc t'envaeix pels dits de les mans, els dits dels peus, la coroneta, els laterals del teu cos. Sent com la boira gèlida t'envolta i et traspassa, recorrent el teu cos d'amunt a avall, de baix a dalt i de costat a costat, formant un remolí que et refresca intensament per a sortir un altre cop amb la propera exhalació. Deixa el cos descansar, relaxat, per uns segons més abans de començar a moure suaument els dits de les mans i dels peus, els canells. Pots moure també el cap d'un costat a l'altre, estirar els braços i les cames. I quan et vingui de gust, obre els ulls suaument i gaudeix de la resta del dia. Moltes gràcies per ser-hi avui. Namaste.